A Menorca, l'Ajuntament de Maó assegura que tramitarà el més aviat possible la llicència que ha de permetre posar en marxa l'aparcament provisional de 200 vehicles a Favàrits. La consideren prioritària. El consistori matisa les afirmacions de la Conselleria de Mobilitat, que dimarts assegurava a IB3 que havien remès tota la documentació requerida pel consistori, inclosa alguna de nova, i que estaven pendents de la resposta. El màxim responsable municipal de Maó puntualitza que aquests documents varen arribar tan sols un dia abans de les declaracions de la consellera insular de Mobilitat. Vam rebre una documentació inicial, vam enviar un informe al Consell comentant algunes deficiències que es havien de resoldre, entre altres visar el projecte, entrar un projecte visat, i efectivament ara està a la taulada de l'Ajuntament des de dimarts. Dimarts dia 30 el Consell va remetre a l'Ajuntament la documentació que faltava, entre ella aquest projecte, i justificant algunes de les altres mancances d'informació.